Senyor Caixer, em doneu-vos permís per començar el replec? Sebastià, hi ha qualque novedat? La festa està a punt de començar, si vos ho permeteu. Començau el replec. Així ho faré. Quanto às cases que voltam ao carrer, mentre ressonen tambores foliosos. Aquest any la formera no viurà les rialles dels nens que l'acompanyen. Encara sé d'un poble que viu sota l'elegia, so de les campanes. Per damunt de les teulades, presoners d'allò que tenim, cap on anem i d'on venim. Penjada hi ha una verda canya a la paret de blanca calç. Com Sant Joan a peu descalç, trepitjarem saó que banya. I els precs de Santa Clara, quan anem a esplà, servirien per fer tancar totes les portelles. Silenci, grinyol, record, pregària, sort, ventura. Se'n va fava de pastís i d'opcionades de Sant Joan. Fan garpes de pa, preparen la cella, estossen guindòlets sense aturador. Així els cavalls, caragolegen born sota un sol de justícia i a bon trot s'adrecen a completes a la bonita. Així el genet galopa el cos d'avui fitant en ruta incerta l'ensortilla.